Jo vaig ingressar d'Unió doncs, per contacte que vaig tenir amb l'Eduard Cardona, un company de curs, quan vaig entrar a la universitat. El seu pare era Unió Democràtica i devia parlar algun dia de que el nom de Badia li devia sonar perquè el meu pare també havia estat d'Unió Democràtica. A més, com que el meu pare va ser assassinat al començar la guerra, a dins de Unió això va tenir certa ressonància, certa transcendència. Ell sigil·losament em va començar a introduir i va ser concretament un dia que em diu: escolta, voldries conèixer amics que havien estat del teu pare? I vaig dir, home, per descomptat. I va ser a través d'ell que vaig arribar a conèixer i a tractar primer amb en Roca i Cavall, després amb Pau Romeva, després amb en Coll i l'entorn, amb en Maurici Serrahima. En aquells moments les activitats que podíem portar eren molt poques, no? Eren contactes i encara pròpiament polítiques eren més escasses, eren més per la llengua, per la història, que semblava que no hi havia tant de risc com si tractàvem obertament la temàtica política. Amb tot, a Unió aviat vam tractar la temàtica aquesta i fèiem reunions específicament ja polítiques d'Unió Democràtica. A Barcelona hi havia llavors una situació, no podem dir estructurada, molt estructurada del partit, però sí que en Coll i l'entorn va procurar en tot moment mantenir una mínima estructura d'Unió.